La Festa Major d'aquest 2016 es celebrarà de l'11 al 15 d'agost. La presentació del seu programa va ser introduït per les entitats que formen la Comissió de Festa Major, que per primer any signa la introducció al programa. Intentarem que els entremesos del 15 i els petits entremesos, que pensem que és dels actes més centrals de la Festa Major, en tant que són representatius de la cultura popular de nivell local, doncs tindran un espai reservat per a les persones amb mobilitat reduïda perquè puguin assistir-hi i marxar-ne quan vulguin amb total autonomia, i és una cosa que volíem obrir doncs, a la gent a fi de que fos accessible. El cartell, creat pel dissenyador i il·lustrador Joan Antoni Martori, ens mostra els elements dels entremesos del 15 i els relaciona molt clarament amb el nom del poble. Convertir Cardedeu tipogràfic en si, o sigui, agafar cada lletra i convertir cada lletra en un d'aquests elements. Llavors el mateix Cardedeu es converteix en els entremesos del 15 i els entremesos del 15 també són Cardedeu. Per tant, és això, aquest és el concepte del cartell. Aquest any el pregó serà interpretat pel grup de teatre Si fa no fa i per primer cop serà presentat amb llenguatge de signes. Una altra novetat d'aquest any és la campanya contra les actituds sexistes i homòfobes. Com a novetat a Festa Major tenim una campanya contra el sexisme i contra el masclisme a les festes. Ens han fet el disseny unes il·lustradores i dissenyadores d'aquí Cardedeu que es diuen al local, que tenen un espai aquí al centre. I llavors la campanya constarà de diferents formats, amb enganxines, amb cartells, amb pancartes, i la intenció sobretot és denunciar el masclisme a les festes i d'alguna manera erradicar aquest tipus d'actituds als espais festius. Abans de Festa Major es podrà participar a les recontades, que aquest any han canviat de nom i les coneixerem per les garitades. Seran el 5 d'agost a la plaça del Garito.